Des de ja fa anys, la temàtica de l'islam i la relació amb aquest ha estat un afer important dins la Fundació Joan Maragall. Per aquest motiu, el dimecres es va celebrar una conferència a l'auditori de la Fundació a càrrec de Vincent Feroldi, delegat episcopal per les relacions amb els musulmans de la diòcesi de Lió, que va parlar dels reptes, perills i esperances en el país de la laïcitat. L'islam s'ha posat novament a l'agenda pública com a conseqüència dels fets de Charlie Hebdo. I de nou apareixen informacions, dades que poden ser contradictòries, divergents, ambigües, i hem volgut explicar a la gent de la Fundació Maragall i a la gent de la diòcesi el que és avui l'islam a França. Per al president de la Fundació Joan Maragall, la convivència interreligiosa és un fenomen que ja és imparable i que, per tant, és necessari preparar la gent per adaptar-se en aquest context cultural i religiós. Estem convençuts de que anem cap a una societat més multireligiosa, que els moviments migratoris són moviments que ens portaran la presència d'altres religions del nostre país i que hem d'ajudar a ensenyar a la gent del nostre país com entendre i comprendre aquest procés, que és un procés sense retorn. El missatge principal que el mossèn Vincent Feroldi va voler transmetre és el discerniment necessari que la gent ha de tenir en compte a l'hora d'emetre judicis de valor al voltant de l'islam. Je pense que il est important que tout le monde réfléchisse à nouveau et se pose différemment les questions de ce vivre ensemble, de la rencontre des religions et aussi d'une meilleure perception de ce qu'est l'islam, qui est un chemin qui mène vers Dieu. Et qu'il ne faut pas dire que les terroristes djihadistes, ceux qui font la guerre, Daesh par exemple, représentent cette religion. Ce n'est qu'une vraiment une dérive qui est condamnable. Mais par contre, avec l'ensemble des musulmans, aujourd'hui, il y a beaucoup de choses à faire avec eux. Una conferència que va ajudar a posar el granet de sorra a aconseguir una convivència de religions basada en l'afecte i el respecte.